celebrar un èxit que ja fa 30 anys que dura. L'èxit d'un model educatiu que no és només un model educatiu, és també un model de país. No volem un país esquizofrènic, dividit en dues parts que no tinguin la capacitat d'entendre's, o el que és pitjor, que es persegueixin l'un a l'altre. Volem un país normal, i això és molt senzill, un país com la majoria de països. Aquest model educatiu ha contribuït a pal·liar el greu desequilibri que viu el català, llengua pròpia de Catalunya, respecte del castellà en diferents àmbits, alhora que s'ha demostrat eficaç en l'acollida i la inclusió social dels infants i joves dels darrers moviments immigratoris, tot contribuint a mantenir la cohesió dels nostres pobles i ciutats. Subratllem que l'ensenyament en català, mitjançant la immersió lingüística, ha de continuar sent un dels principals actius per aconseguir una societat cohesionada, en què no hi hagi separació entre comunitats ni discriminacions de cap mena. Subratllem que cal reforçar el model d'escola catalana i millorar la seva qualitat, per tal de garantir un bon coneixement de les llengües oficials que possibiliti l'ús del català en tots els àmbits socials, econòmics i culturals. Animem a les persones, les entitats i tota la comunitat educativa a comprometre's de manera activa en suport d'una escola catalana en llengua i en continguts, que no separi els infants i joves per la seva llengua d'origen i que ajudi a construir una societat més cohesionada, democràtica i lliure. Visca Catalunya i visca el català! Si no ho escolten és que són sords.